Un pilar de quatre a càrrec de la colla Tirallongues de Manresa va donar el tret de sortida diumenge al vespre a la 14a marxa de torxes unitària per la independència. Després d'encendre una a una totes les torxes, prop d'un miler de persones van prendre part de la marxa. Amb inici a la plaça Neus Català i Pallejà, la 14a marxa de torxes va ser organitzada per la Comissió 11 de setembre, que aquest any està formada pel Consell de la República, la CUP, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, Òmnium Bages Moianès i Poble Lliure. La marxa va recórrer el passeig de Pere III, la plaça Sant Domènec, la plana de l'Om i el carrer Sant Miquel, fins a arribar a la plaça Major. Un cop allà, es va desplegar una gran estelada a la façana del Bar Tonis. Tot seguit, la colla castellera Tirallongues va aixecar un nou pilar, també amb estelada inclosa. El Parlament d'aquest any va anar a càrrec d'Antoni Infante, membre de Decidim, plataforma pel dret a decidir del País Valencià. El context d'una marxa que vol reivindicar l'amnistia i el dret a l'autodeterminació i fer públic el rebuig a l'auge de l'extrema dreta i per tal demostrar la solidaritat amb el País Valencià en un moment greu a causa de l'arribada al govern de la Generalitat, del PP i Vox. Infante va fer un efusiu parlament en defensa de la unitat lingüística dels països catalans, tot reivindicant que cal passar del desencís a la il·lusió. L'estratègia de la nostra lluita nacional ha d'assumir com a pròpies totes les reivindicacions de tots els sectors que patim ara i hem patit històricament les conseqüències de l'opressió nacional, cultural i social. Per tot això, en aquest 11 de setembre, el meu crit és el de confabular-nos unitàriament per a passar del desencís a la il·lusió, des dubtes a les estratègies, a la confiança en el nostre poble, de saber que la victòria final només vindrà de l'acumulació de forces a partir de victòries parcials, que cada derrota ha de servir-nos per a millorar en les nostres tàctiques i estratègies, que cada victòria, per xicoteta que siga, ha d'esperonar-nos en el combat final. I finalment guanyarem, guanyarem. Desperta, ferro! Recordem que l'any passat no es va poder fer la marxa de torxes de Manresa perquè es va considerar que no hi havia prou consens entre partits i organitzacions i es va substituir per l'acte cívic per la llibertat organitzat per Òmnium a la plaça Major. L'acte d'aquest diumenge al vespre va finalitzar amb el cant dels segadors.